és un fet constatat, que depèn de on vius, tu tens més oportunitats o tens menys oportunitats, tant, com dèiem, a la vivenda, a la salut, a l'educació, a treballs dignes, a una llar, un entorn que et pugui ajudar, més o menys. Per tant, depèn de la situació on estiguis tu visquent, tindràs més oportunitats o en tindràs menys per deixar una situació precària. Doncs a veure, hem de fer-nos a la idea de que l'habitatge és un pilar de l'estat del benestar. En aquests moments, pràcticament el 50% dels problemes socials que tenim quedarien resolts si el tema de l'habitatge i de l'accés a l'habitatge estigués resolt. Les polítiques d'habitatge requereixen un gran pacte entre tots els partits polítics i tots els agents. I, per tant, organitzacions com la Taula, que poden aunar esforços i caminar cap a que es prenguin decisions consensuades a l'àmbit de Catalunya. I per això és cabdal la Taula. Aquest dia internacional de l'erradicació de la pobresa. De la mateixa manera, també per extensió les sindicatures, ajudem a resoldre de primera mà moltes d'aquestes vulneracions de drets. El parc d'habitatge del lloguer social sobre el parc d'habitatge és, segons els fons, entre un 1,5 i un 2,5%, enfront d'altres països del nostre entorn, de la Unió Europea. Cal que hi hagi un pacte de país, que tothom es posi d'acord, tots els partits, i que vulguin realment erradicar aquest 25% que és tan vergonyós en una societat com la nostra, que es va mantenint dels nivells de situació de pobresa. Potenciar tot el tema de la compra d'habitatges per tanteig i retracte i assegurar un bon finançament i una bona cobertura dels diferencials que es creen entre el que paga el llogater i el que has de pagar del préstec. Això seria una passada important. Després caminar cap a aquest gran acord i considerar que l'habitatge és un element, un pal de paller en les polítiques socials. Tenir en compte que l'habitatge requereix acompanyament en molts casos i les famílies més vulnerables necessiten un acompanyament i des d'aquí drets socials ha de tenir dins dels seus pressuposts contemplada la possibilitat de que es puguin finançar aquest acompanyament a les persones més vulnerables. I per últim, també crear línies de finançament per construir habitatge. Préstecs amb tipus d'interès baixos que permetin que les entitats que fem habitatge puguem recuperar el més ràpid possible la inversió feta i poder tornar a fer més habitatges.